nitrats són presents a l'aigua com a part del cicle natural del nitrogen, però, per diverses raons, en alguns indrets que inclouen la ciutat de Meaux, el volum de nitrat sobrepassa els 50 mg litre, que és la quantitat màxima permesa per Europa per considerar l'aigua de la xarxa com a salobre. Les causes que originen el problema són la combinació de contaminacions orgàniques i intenses extraccions d'aigua de l'aqüífer. Les fonts públiques no són de sagrat de tothom, però les solucions més pràctiques, com ara les desaladores i les desnitrificadores, potser no són les més adients, donat que les dues opcions requereixen de l'utilització d'energia i, en el cas de la desnitrificadora del castell, per posar un exemple, es perd al voltant d'un 10% de l'aigua tractada. Això significaria extreure dels aqüífers un 10% més d'aigua de la necessària cada cop que l'utilitzem per netejar la roba, dutxar-nos o omplir una piscina, entre altres coses. A la taula rodona hi participen Esteve Barceló, director insular del Medi Ambient, Sònia Estradell, llicenciada en Ciències Ambientals i tècnica investigadora de l'OPSAM, i Agustí Rodríguez, tècnic mediambiental i especialista en geologia. La taula rodona és el divendres 31 de gener a les 20 hores a la Biblioteca Rubió i Tudurí.